El doblatge en català està on falla i avui hem vingut a descobrir-ho. Jo he fet molt anime en català. El Goku, el Hiroshi del Shin-chan, el de One Piece, el Zoro, el Ranma... Mos pares no me deixaven veure Goku. Mira, et diré, si no has vist Goku, No. viuràs amb una ferida al cor que no se't curarà mai. Va, una frase. Ja l'he dit. Quina has dit? Viuràs amb una ferida al cor... Que és una clàssica del bola de drac. Va, un kame. Eixa sí que me la conec. Jo tinc la il·lusió de que tu m'ensenyes a fer un xicotet doblat. Un take, que es diu. Un take. Últimament vaig com a cagalló per sèquia i la Renfe no ajuda a pic i pal a tots. I tu què? Diràs alguna cosa o és un videoblog de l'APM? Mira, últimament... un moment, repetim. Mira, últimament vaig com a cagalló per sèquia i la Renfe no ajuda. A pic i pal a tots. I tu què? Diràs alguna cosa o és un videoblog de l'APM? També que t'havia quedat. Volíem fer-te una petició especial que el Goku diguera una frase de l'APM. És una frase de Jaume Creixell. Senteu-vos en una taula, coi, que no costa res, i foteu-vos un pa amb tomaca. Bravo. Estic molt ben rodejada d'actors i actrius de doblatge català. Doblo sovint a l'Anne Hathaway, en Natalie Portman, Keira Knightley i en tema d'anime, la Ran del detectiu Conan. Tinc la sort de posar la veu a la Julia Roberts, a la Annette Bening, a Sharon Stone, a Catherine Zeta-Jones. Soc la veu de Harry Potter en català i també la veu de Super 3, la part de l'X3. Principalment em podreu conèixer per haver posat veu a la Galadriel, dels Anells de Poder. L'ideal i lo magnífic seria que tu poguessis triar qualsevol producte que tu vulguis veure per veure'l en català. No sé si recordaràs alguna frase. La típica que sempre te la recorden de «Qué gusto me meo en las bragas» quan la Julia Roberts està a l'òpera i s'emociona tant amb Pretty Woman. Com no te'n recordes de cap frase, ens l'hem inventada nosaltres, una frase APM. Sí. Estàs preparada, Sharon Stone? Estic preparada. Escalfar-me la Felipa. Michael ha mort. Brutal. Jo sé que vas repetir molt una frase de Star Wars. Saps que aquesta pel·lícula en català no l'hem doblat? Hola. S'ha de doblar, aquesta pel·lícula. Net. La primera de Star Wars. La primera. Després, la segona i la tercera ja les hem doblat en català. La tradueixo ràpidament. Vinga. No toleraré una actuació que ens condueixi a la guerra. Tu m'has ensenyat a ser una lleona. Pitxurri. Miau. Jo crec que ha arribat el moment orgasme, jo vull viure-lo en directe. Sí! Sí! Des d'aquí reivindico. Ja està, ja n'hi ha prou, Vai. no cal, ja tenim una edat. Què? Una i no més. Vinga, una i només. Ho juro. Si ho promets. Ho promet. Una i no més. S'ha acabat, Sempre m'ha costat dir això en Galadriel. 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 És que l'èlfic L'èlfic, ja és ho així. sé. He vist la sèrie, m'han obligat. Quan es presenta, diu Galadriel dels Noldor, filla de la casa daurada de Finarfin, comandant dels exèrcits septentrionals de l'alt rei Gil-galad. Que té tela, la presentació, vull dir que no. Galadriel, vens més molla que un còdol de riu. En riu una merda. Una crac màxima. Ahí està. La frase que jo recordo és una que van agafar com de demo de Harry Potter, que és: de totes les bèsties esfereïdores que vaguen per la nostra terra, la més implacable és el basilisc. Ron, ja ho tenim. És per això que el sento quan parla. És una serp. És que vaig a plorar, Ho sé. Està emocionada. Sí, sóc molt fan de Harry Potter. Jo no sóc fan, però clar, al cap dels anys vas veient a gent... És que... Perdó. Que fort. A gent que s'emociona i, ostres, és que és molt maco. Ja. Gardium Leviosa. Gardium Leviosa. Ostres, ens estan explicant cada collonada. M'encanta. Mira, me'n vaig a mi, que me fas a totes les pel·lícules de pe a pa i ja estaria, Perfecte. Ale, Vinga, mone. anem. Adiós. Adéu.